La regidoria de Cultura de l'Ajuntament d'Ascó organitza la quarta edició del concurs de microrelats de Sant Jordi, una aposta que pretén donar continuïtat a aquest guardó que ha tingut molt bona acollida des de la seva primera edició. Ho explica el regidor de Cultura, Josep Maria Radua. Vam començar la primavera del 2020, en plena pandèmia, quan estàvem confinats, com una de les activitats pensades que era Sant Jordi. Era una activitat que no va néixer amb voluntat de continuïtat, però l'acollida va ser tan bona que vam decidir mantenir-ho any rere any i per tant hem arribat ja a la quarta edició. El certament pretén contribuir al foment de l'ús de la llengua catalana a través de l'elaboració de relats breus que posin l'enfoc en una temàtica d'actualitat. La temàtica d'enguany és la memòria històrica, és un tema que des dels governs, des de diferents governs s'hi està treballant a fons. La memòria històrica que aplega des de l'època de la Segona República, la Guerra Civil, el franquisme i la transició democràtica, per posar en valor aquells anys, aquells esdeveniments. I una mica la idea ha sigut dels microrelats que cada any tractés algun tema social d'interès. El primer any era evidentment la pandèmia, però vam tindre un segon any que vam parlar de l'emergència climàtica, l'any passat de temes de diversitat sexual, diversitat de gènere, d'igualtat, i enguany memòria històrica. Per tant, al final el que volem posar en valor o posar en primer pla és algun tema social d'interès, i enguany la memòria històrica. El concurs tindrà una persona guanyadora i dos de finalistes. És un concurs obert a tothom, amb la possibilitat d'enviar fins a 3 textos per persona. Els guanyadors obtindran un val per activitats turístiques a Ascó. S'hi pot presentar tothom qui ho desitgi, vull dir que no hi ha, per exemple, una limitació d'edat. Hem tingut anys que s'ha presentat gent menor d'edat, per exemple, vull dir que això no és un impediment. Han de complir els requisits, que són 1.200 caràcters com a màxim, que podria ser, se n'han presentat algun any de 2 frases, però no deixa de ser un microrelat, al final si hi ha una història per explicar, encara que siguin 2 frases, i està obert a tothom, vull dir que animem a tothom, gent que s'hi pugui dedicar, gent que ho faci com un hobby, o gent que simplement li agradi escriure o que tingui alguna cosa per explicar. Els noms dels premiats es donaran a conèixer el dia de Sant Jordi a través de les xarxes socials de l'Ajuntament d'Ascó. El lliurament del premi es farà en el marc de la Nit de la Cultura.